Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Un incendi al primer pis del número 40 del carrer Esport de Sant Andreu de la Barca causa 4 ferits per inhalació de fum. Els 4 ferits han estat traslladats als centres hospitalaris, 3 d'ells a l'Hospital de Sant Joan d'Espí, Moisès Brogi, i la propietària del pis afectat està traslladada a l'Hospital de Martorell, tots 4 per observació. L'estat de salut és reservat, però no es tem per la seva vida. L'incendi s'ha declarat cap a les 11 del matí. Les primeres imatges les rebia el telèfon d'emergències de Sant Andreu Televisió enviades pel David Galán i són les que esteu veient en pantalla. Pel que ha pogut saber, Sant Andreu Televisió es podria haver degut a un descuit a l'hora de deixar sense atendre una paella al foc. Aquesta s'hauria recalentat, provocant flames que haurien afectat els mobles de la cuina. 2 veïns són els que han actuat en primera instància apagant el foc i evacuant l'edifici. Així mateix, també haurien tret a la propietària del pis afectat. Quan bombers, que han desplaçat 3 unitats al lloc, han arribat, el foc ja estava controlat. També han actuat 3 ambulàncies del SEM i 2 patrulles de la policia local, que han estat controlant el trànsit del carrer Esport fins a la finalització de les tasques de bombers.